Doncs enfilem la recta final del magazín de Ràdio Sant Feliu i del darrer programa de la temporada, i ho fem en companyia de l'escriptor, historiador i divulgador Ireneu Castillo. Molt bon dia, Ireneu. Hola, molt bon dia, Sílvia. Dilluns ens acompanyava per parlar-nos d'un dels seus llibres, no?, que podríem dir que era de més proximitat, el teníem més a prop nostre. Més pròxim possible, no? Va jugar a Gat i l'Hospitalet, o sigui, més a prop impossible. I clar, l'Ireneu ha presentat justament fa ben poc el seu nou llibre, Pobles sí. medievals de Catalunya, històries i anècdotes, i vam pensar, home, doncs, potser que presentem aquest llibre, no?, perquè a més ens pot donar idees, no?, de fer escapades per pobles medievals, perquè sempre és un bon moment per visitar un poble medieval de Catalunya. Home, sí, sí, evidentment, sempre és un bon moment, no?, el que passa que, clar, si aprofitem que tenim vacances i diguem que tota l'època estival, que sembla que en principi hagi de fer millor temps, després ve com ve, sí, sí. Doncs en principi sembla que aquesta època sigui, doncs, més propícia de cara a fer rutes, a moure't pels poblets, conèixer una mica l'entorn, no? No sé si hi ha àrees del nostre territori, de Catalunya, on hi ha més pobles medievals. És a dir, no sé si a Girona, per exemple, es concentra més, o si està repartit per tot el territori. Sí, això té a veure directament amb la història de Catalunya. Perquè, diguem que el que és la Catalunya vella, sempre més al nord, diguem que no va patir, diguem que la invasió musulmana, doncs, tan llarg temps com va ser la del sud. De tal forma que, segons anava avançant la reconquesta, clar, el temps va passant, i el que en principi era romànic, al final, diguem que cap a les terres del sud, doncs directament ens converteix en gòtic, o pràcticament canvia d'estil, no? O sigui, diguem que seria l'edat mitjana, però la més cap aquí. Llavors, clar, ja està a punt de passar, diguem que d'era, i llavors tu no trobes els pobles medievals a l'estil, diguem que de Girona, de Baix Empordà i tot això, no els trobes a les terres de l'Ebre. Hi ha alguna cosa puntual, algun edifici i tal, però els pobles com a tal no existeixen justament per això. I una de les principals curiositats o fortaleses, no?, del nostre territori, és que els pobles medievals que coneixem, almenys els noms més coneguts, es conserven molt bé. És a dir, que s'ha apostat, no?, per mantenir-los, per cuidar-los, sí. No? La majoria... Sí, clar. És que aquí hem de trobar una casuística molt, molt, molt curiosa. O sigui, si hem arribat... el que és el poble medieval com a tal no existeix. Perquè, evidentment, si això significa que si s'ha estat visquent en aquell indret des de l'edat mitjana, doncs, fins a l'actualitat, doncs, han passat allà 800.000 anys, en segons quines dates. Llavors, és impossible que quedi cap poble que estigui igual que fa 1.000 anys. Ni tan sols algun que estigui abandonat. No, bueno, clar, el que també he fet aquí en aquesta obra és dedicar-li a pobles vius, no a pobles, diguem que a morts o diguem que a ruïnes. Llavors, què passa? Tots aquests pobles, doncs, mantenen aquella imatge d'antigó, que és molt preuada ara, però el problema que tenien en el seu moment és que o eren molt aïllats o eren molt pobres, de tal forma que no tenien capacitats de modernitzar-se. Clar. Això és, diguem que, un problema pels pobladors d'aquell poble, però ara que s'ha descobert amb els últims 50 anys, amb tot el turisme i tal, doncs s'ha descobert que allò era un tresor. Però clar, era justament que la misèria mateixa ens ha permès que arribés avui dia, doncs, aquest tipus de tresors. Que passa que, clar, en el moment, diguem que l'agricultura o la ramaderia no els hi donava prou de sí i que havien de tenir els pobles com podien, el fet de que arribi ara el turisme i que demani per veure i que sigui una font d'ingressos per ells, el que fa és que aquests pobles, doncs, vegin dins de la seva, diguem que, antigó, la seva principal font de vida. Sí. I llavors el que han donat, doncs, és a arreglar-los, a conservar-los, a divulgar-los i, bueno, doncs, de cara a donar a conèixer, doncs, aquest patrimoni, perquè és que en el fons viuen d'ell, no? El que millor s'ha conservat o el que més es troba, almenys em dóna a mi la sensació, i tu ara em diràs si és així o no. Esglésies, ponts, no?, alguns carrers així empedrats... Sí, a veure,
A veure, no, també el que hem de comptar és que cases, diguem que medievals, com a tals, podràs trobar alguna d'època medieval. El que és normalment, el que diem poble medieval o les cases medievals, aquelles que diuen, oh, que antic, això, a lo millor difícilment s'ha remunta al que és el segle XVII. Clar. Clar, o sigui, des del nostre punt de vista ja han passat tres segles allò, doncs la casa és superantiga i dona una sensació d'allò, que no és medieval, però la, la imatge aquella que dona és medieval. Llavors, tot i que la data no ho és. No? Exactament. De tal forma que el que moltes vegades ens trobem és que sí, hi ha certs elements que són originals d'aquella època, però hi ha una certa impostació de cara a donar una sensació més encara de, diguem que, de poble medieval al que en tenim ara i no tant, diguem que, ser estrictes a les èpoques aquelles, no? Molt bé. De pobles medievals, aquí quants has recollit en aquest llibre? En aquest llibre he recollit 50 pobles, diguem que s'han conservat prou bé. Entenent també com a pobles al casc antic de Girona i Montblanc. Clar, hem de comptar que Girona, dius, home, un poble no és. Però és que el problema és que a l'època medieval ja era una gran ciutat. I llavors s'ha conservat, diguem que perfectament, el que és el casc antic d'aquella ciutat medieval, o sigui, estem parlant de 800.000 anys, i llavors, diguem que és un patrimoni, diguem que nostre, que paga la pena d'estar, encara que no sigui un poble, diguem que, com podem entendre-ho. Montblanc li passa exactament el mateix, o sigui, hi ha una certa impostació, ja s'han trobat molta cosa, però la imatge que dona el poble és com d'una època, doncs, ja dic, molt llunyana, de molts segles en allà. A través d'aquests pobles medievals, quina idea ens podem fer de com es vivia en aquella època? Ho dic per tot el que ha quedat, no? O sigui, ens podem fer una idea bastant precisa, no?, de com era la vida en aquests pobles. Sí, bueno, ho dic perquè moltes vegades hi ha pobles on el que trobem són ruïnes, no? I en canvi, quan parlem de pobles medievals, és el que dèiem, no?, que moltes vegades hi ha molta estructura conservada. Sí, la major part dels casos. Bueno, a veure, i el que he intentat, clar, a veure, hem de recordar que totes les poblacions de Catalunya, en major o menor mesura, tenen a finals de l'època romana o a l'edat medieval tenen el seu origen. De tal forma que totes mantenen una micona, tot i Hospitalet, inclús, que podràs dir, doncs, bueno, fa de 4 dies que l'has aixecat, tampoc no fa de tant. Doncs té diem, reminiscències, doncs, a medievals i tal, però són reminiscències, tens coses. Aquí el que ens trobem és que tot el que són el poble en si, doncs, transmet una idea del que hi havia en aquell moment. De tots aquests, clar, el que diem, com és impossible mantenir un poble tal com fa 800 anys a l'actualitat, perquè si no, sí, és que no aguantaria, clar, necessites manteniment continu. El poble que jo consideri que és millor, que ha aconseguit preservar millor aquell llegat, és un que em té el corrobat i que es diu Montfalcó Murallat. Que està a uns 7 quilòmetres de Cervera i 20 de Tàrrega. Està a la Sarra. Aquest no el coneixia. Doncs aquest és, diguem que és una rara avis, és una cosa com molt, molt estranya, perquè resulta que està dalt d'un turonet i resulta que és més petit que la meitat d'un camp de futbol. O sigui, té 4.000 metres quadrats. O sigui, com a superfície. Està allà dalt d'un turó i ha perdut. I allà no s'ha mogut des de... Home, no és que se n'hagi anat enlloc, evidentment, però que no has ofert cap modificació important des de l'època medieval. I què hi ha allà? Allà el que tenen sobretot és que s'han preservat les muralles que l'envoltaven i els edificis de dins estan molt poc modificats. És una cosa molt estranya perquè resulta que les muralles, normalment, a tots els pobles aquests, en el seu moment hi eren, perquè eren, diguem que, una mica obligatori durant el segle XV... Sí, com a protecció, així. Sí. Com a protecció. Però ens trobem que en aquí s'han preservat estranyament bé, perquè resulta que estan calçades a sobre directament de la roca. De tal forma que, com la roca no ha patit cap moviment, ni sotrac, ni res, no ha patit ni enfonsaments ni aquí, no ha tingut cap esquerda, no ha tingut res, de tal forma que ha mantingut tota l'estructura tal com es va conservar. Caram. I com dèiem, això, doncs, era una part de la Segarra, doncs, que en el seu moment estava lluny de tot,
tot i que ara estigui doncs, relativament a prop de la carretera nacional. Però, diguem que estava allà aïllat, doncs la misèria mateixa de la contrada, perquè tot es dedicava doncs, al que era l'agricultura de secà i poca cosa més, doncs ha permès que arribi doncs, avui dia doncs, a aquest poblet. I és una meravella des del meu punt de vista, perquè manté l'església gòtica, manté les cases, té el pati interior, fins i tot un forn de pa que, comunal que feien servir. I clar, ara crec que viuen, pots comptar, no? O sigui, són 3-4 famílies les que viuen allà només, però que mantenen aquell poble, doncs amb una idea del que era en el seu moment doncs, molt aproximada. No? Una mica com Tor, el poble aquest. Sí, bueno, clar, també hem de comptar que n'hi ha sortant algunes coses del Pirineu, però el Pirineu, com no patien tant pel fet de, diguem que, de les ràtzies musulmanes i tot això, no els hi calia, diguem que, emmurallar-se d'aquesta forma. Moltes vegades estaven a dalt de la muntanya, que ven aquí el guapo que anava a buscar-los, i el que s'ha mantingut, diguem que són les cases i la forma aquesta doncs, de construcció de pedra vista i tot això. Sobretot en el Pirineu, és el que et dic. O sigui, queda com en plan poblet, però pots imaginar com seria el poble doncs, fa mil anys. Molt bé. Irene, veig que en aquest llibre està plantejat, hi ha un rerefons històric important, evidentment, sí. Però està una mica plantejat com una guia, no? Com una guia, com una ruta, sí. perquè expliques, no, al principi de cada poble com arribar-hi, no? Sí, com acostar-se fins allà, i més enllà de la història, expliques també el moment més idoni, coincidint, suposo, amb alguna festivitat, sí, amb el temps, sí. I alguna curiositat sí. d'aquesta població. A veure, quan plantejo jo els meus llibres, és de cara a ser divulgatius. Ja això ho vam explicar a l'altre programa. Sí, sí. Doncs el que no són llibres d'història, sinó són llibres doncs, que tenen, diguem, com un trasfons històric, però que és l'excusa per conèixer la història d'aquests pobles. O sigui, de tal forma que ho està plantejant com si fos una mena de guia, perquè llavors t'explica com arribar-hi, doncs el que diem, els millors moments de la temporada, que moltes vegades pensem, doncs bueno, sí, a l'estiu, doncs no, perquè resulta que allò es posa com si fos un ou de gent i no ho veus bé, sí, és preferible doncs a la segona setmana de setembre, que ja s'han anat la gent i llavors en aquell moment és millor, fan unes festes més privades, si vols, més de poble, coses d'aquestes que llavors t'ajuden doncs, a conèixer el poble i a la vegada doncs, diguem que per conèixer la seva història i tot això. Molt bé. Doncs, Ireneu, no sé, ara ens deies, aquest poble amb el que tu et quedaries. Sí, m'ho falco murallat. Que no el podem dir gaire, perquè si no tothom anirà bueno, cap allà. Sí, no, ja estaria bé. Però quins són els més visitats? Els que... Home, mira, n'hi ha de molt coneguts, que són doncs, Peralada està molt coneguda, doncs els que estan de prop de... A veure, hi ha una Rupit, zona... Que... No, suposo, Rupit. Sí, tots aquests, els que estan prop de la Costa Brava, perquè hi ha un tros que des de Girona pràcticament fins a Tossa, doncs que s'acumula tota una sèrie de pobles que justament per això, o sigui, per misèria, o sigui, per aïllament, per oblit de la gent, doncs es van quedant allà. Estic Monells, que és on es va fer la 8 apellidos catalanes. Sí, es va rodejar, sí, a la plaça aquella. Exactament. O sigui, tot el poble doncs, té aquesta idea, però no només aquest, tens la Pera, tens la Púbol, són poblets petits que tenen això. Sí, sí. Hi ha tota una sèrie de pobles que, clar, justament, en aquest cas de Monells és molt, molt evident, perquè resulta que com va sortir a la tele, o sigui, va sortir al cinema, doncs tothom el va conèixer i va començar a anar allà en plan massa. Per a Tallada també passa el mateix. O sigui, tu arribes allà i allò has de fer com aquí a Rambla de Barcelona. O sigui, has d'anar a cops de colze per poder veure alguna cosa. Doncs normalment són perquè tenen un cert coneixement. Després n'hi ha els poblets petits, aquest, com hem dit, Montfalcó Murallat, o Escaló, a la Baix d'Àneu, o Durro, també, que queden com molt lluny, també al Pirineu, doncs que són molt macos,
però pel que sigui, doncs, no ha tingut, uh-huh, diguem que el beneplàcit del turisme massiu. I llavors, doncs, són petites coses que paguen la pena veure, però, uh-huh, que no estan massificades, no? En qualsevol cas, paga la pena, doncs, això, no? Fer una ruta aquest estiu, sí, per alguns, no, clar, sí, no, d'aquests pobles medievals de Catalunya. Sempre és un bon moment, però, com sempre dèiem, a l'estiu, que tenim més temps, i poder descobrir, doncs, no només això, els grans noms, no?, de poblacions, sí, sinó buscar, doncs, altres poblacions on l'empremta medieval, sí, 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 és, sí, sí, és present, sí, i val la pena. Val, sí, la pena. Que de fet està prologat pel Cesc Casanovas, uh-huh, l'actor de Polònia, uh-huh, que tothom coneix del Polònia, però no coneix que té també una afició sobre la història i l'arqueologia, uh-huh, i tot això, i que jo fa ja molts anys que el conec, i que el conec justament de la seva vessant aquesta de... Uh-huh. D'historiador, i li vaig demanar, i diu, escolta, pots fer el pròleg? Diu, t'has segur que vol fer-ho jo? Sí, sí, fes-m'ho, que la gent no et coneix, o sigui, et coneix de sortir, sí, allà, sí, al Polònia, però no d'una cosa com que no va amb tu, no? Uh-huh. O que en principi no va amb tu. Sí, llavors, sí, que no relaciones. Està prologat, sí, està prologat. Bueno. I la resta, doncs mira, doncs que és qüestió d'aprofitar-ho i, bueno, doncs donar-se un tomb per aquest petit país que i tenim tant, i que paga molt la pena de conèixer fins i tot els seus petits detalls, no? Doncs ja ho sabeu, mil i una curiositats, pobles medievals de Catalunya, històries i anècdotes d'Ireneu Castillo. Ireneu, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I escolta, que tinguis un molt bon estiu, visitant pobles medievals o no. Ja molts d'ells em els conec, però sí que hauré d'anar a repassar-los. Sempre queda algú, no? Sí. Fantàstic, doncs que vagi molt bé. Igualment.